l'espai Marfà és un espai municipal, vale? I després hi havia tota una sèrie d'aules que després es van anar quedant escurçades i llavors hi ha una part que és, com us deia, centre cívic, vale? Aquí, aquesta porta seria el taller de fusteria, el taller de maquinària, i que ara per la tipologia de residents, s'està convertint en un taller més de fusteria. Però això no vol dir que vingui un altre perfil i pugui fer servir, i pugui girar aquest taller, no? En 3 dies, tiempo récord van a haver fet, vam posar propostes de dilluns. Aquí hi ha una intenció de distingir aquests àmbits i nosaltres que som artistes això ho entendeu. Que se basa en lo que lo llamamos los proyectos asociados, que son gente que dispone que durante un periodo de hablar bien con el público para que entiendan el momento del proceso del espectáculo. Es un ejercicio bien bonito para la gente que no conoce o no está muy habituada. La Casa de la Generalitat, que es diu Eurodistricte, de l'Espai Català Transfronterer, que està format per les comarques gironines i aquest departament, i l'Eurodistricte cada any treu una convocatòria d'ajuda. Treballem, els membres de la major són els governs. Això vol dir que jo treballo directament amb el Departament de Cultura, de Cultura i amb el contacte direct. D'anar fins a finançaments europeus. Era una manera de portar col·laboració sobre una sèrie de temàtiques sobre les quals la cultura. Contre la région, le département, etc. Et c'est effectivement d'ancrer une vie dans un territoire et de valoriser son patrimoine et son histoire. Diguem-ne que l'Ajuntament d'Arles de Tec ens va oferir la possibilitat d'utilitzar un espai dins una antiga fàbrica tèxtil. On fait une animation sur le territoire avec une stratégie. Agafant la titulació homologada, tot de no pagar el seu ensenyament i a més tenir un sou. Et pouvoir faire entrer de la lumière dans les couloirs pour les gens du spectacle. Mais on a vu aussi des compagnies qui viennent créer. Hi ha la idea. I teniu diverses peces.